Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El projecte EMA ha recaptat més de 240.000 euros per a la recerca del càncer de mama. La iniciativa de la Fundació Doctor Ferran i impulsada pel grup de recerca en patologia oncològica i bioinformàtica ha superat els pronòstics de 150.000 euros gràcies a la gran resposta solidària de la població ebrenca. El coordinador del projecte EMA, Carlos López, ha explicat que gràcies a aquests diners extra el projecte podrà oferir millors resultats. Lo que han fet és, en estos diners extra, mos serveix primera per a consolidar les places de la gent que tenim treballant en nosaltres. No perquè siguin prou diners per a contractar tota la gent, sinó perquè ens ajuda a tindre temps mentre busquem altre tipus de beques, subvencions, per a poder-los donar continuïtat a les seues places. També ens permet el tema de poder fer més anàlisis genètics, i sí que hem obert una línia que no teníem plantejada al principi del projecte EMA, però hem obtingut altres fonts de finançament a nivell europeu i a nivell nacional, que hem obert el tema de l'anàlisi d'intel·ligència artificial i també el tema de modelització matemàtica. Aquest èxit de recaptació favorirà sobretot la inversió en intel·ligència artificial. Amb aquesta nova eina es podrà predir amb una major antelació les pacients amb pitjor pronòstic i contribuir en la recerca de noves dianes terapèutiques. Nosaltres, diguéssim, com treballem molt estretament en el Servei d'Anatomia Patològica, de fet formem part d'ells, el que fem ara és digitalitzar els portaobjectes que abans se miraven a través del microscopi, ara es converteixen en imatges digitals i el que apliquem és metodologies d'intel·ligència artificial per a reconèixer diferents estructures o cèl·lules de dins d'aquestes imatges digitals, que seria del teixit tumoral, bàsicament, i també ho estem utilitzant per a fer prediccions estadístiques, per veure altres metodologies de com els pacients poden sobreviure, recaure, etc. Actualment, al projecte EMA, hi ha un total de 7 persones que poden dedicar-li la major part del seu temps laboral.